canvi generacional, economia i producte. Aquests seran els tres eixos principals de la jornada gastrovolcànica organitzada per l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa. Aquest dijous se celebrarà la 36a edició, una edició amb un canvi de plantejament. L'acte a la Sala Turín, a 6:45, constarà d'una sèrie de ponències que volen reflectir la situació gastronòmica actual. Frank Cabello, fundador de Restaurab, parlarà de la rendibilitat econòmica i el valor humà. Després serà el torn de Fina Puigdevall i Martina Puigverd del restaurant Les Cols, amb el seu projecte I+D relacionat amb la sostenibilitat. Josep i David Colom del restaurant Hostalet parlaran de l'evolució del seu restaurant i el canvi generacional. Tancaran l'acte la Mireia Badosa i en Kevin Meixa del restaurant L'Equilibri d'Olot per explicar una nova visió culinària. Una mica la premissa que al final anem a presentar amb aquesta 36a mostra gastronòmica, que la 36a mostra gastronòmica vol dir tot aquest període amb aquest acte que farem aquesta jornada gastrovolcànica i els menús corresponents durant els dies corresponents en els diferents restaurants que formarem part de les jornades. I vol ser una mostra d'impàs, no? Un impàs del que són 35 anys de mostra gastronòmica, 40 anys d'associació d'hostalatge i més de 30 anys també de cuina volcànica, amb el qual creiem que hi ha d'haver-hi una regeneració de conceptes, de maneres i de formes de treballar, no? Venim d'una història de restaurants familiars amb els quals hi ha un canvi generacional, hi ha uns problemes també que han suposat canvis econòmics també en la gestió diària del que seran els establiments de restauració d'hotels de la comarca, i això ens ha provocat una certa reflexió. Aquest acte de la jornada gastrovolcànica vol ser l'embrió d'unes jornades que es volen dur a terme d'aquí a un any. Porta per nom La Garrotxa Soft and Smart Country i vol potenciar el producte de proximitat juntament amb la cuina volcànica. Aquesta iniciativa, ideada per Turisme Garrotxa, compta amb el finançament dels fons europeus Next Generation. Per tant, totes aquestes jornades d'aquest any vinent seran una jornada sobretot de reflexió per innovar, unes jornades per integrar el nou talent, per posicionar sobretot aquesta gastronomia, per valoritzar el sector, que realment tant us ho mereixeu, ho he de dir, i per establir sobretot unes línies de treball futures que ha de seguir l'associació d'hostalatge. Per tant, penso que aquesta sessió, aquestes jornades d'aquesta setmana vinent, és una oportunitat per encarar sobretot aquestes jornades de l'any vinent. L'any vinent, les jornades de l'any vinent, seran unes jornades sobretot que estaran dinamitzades per experts i que realment que requeriran la implicació de totes les persones que estan involucrades en el món de la restauració. A la jornada gastrovolcànica d'aquest dijous a la Sala Turín també s'hi farà entrega dels reconeixements que cada any entrega l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa. L'acte tindrà un cost de 15 euros per persona pels establiments adherits al gremi, dels quals 3 euros aniran destinats a Integra. A més, a partir d'aquest divendres i fins al 27 de novembre, 15 restaurants de la Garrotxa oferiran menús per mostrar l'oferta gastronòmica de la comarca.